Albert Vidal va presentar la seva darrera experiència parateatral a la Sala Metrònom de Barcelona. La majoria no són gent coneguda, es presenten com a representants anònims del seu ofici i sorprèn com alguns d'ells s'han arribat a identificar tant amb la seva feina que reflexen el seu cos, en la seva cara. L'Albert Vidal, per aquesta exposició, ha sol·licitat la col·laboració de gent de Barcelona i de Vic. L'única cosa que els demanava és que anessin vestits de carrer, no de diumenge, sense cap objecte que fes referència al seu ofici i que fossin capaços de romandre immòbils sobre un pòdium mentre el públic els observés. El resultat és una àmplia mostra de la societat, un grup escultòric forjat pel treball del temps dia a dia. L'objectiu últim d'aquesta exposició és que el públic reflexioni i aprofundeixi sobre el sentit d'allò que té al davant, que vagi més enllà de la pura anècdota o de la sorpresa circumstancial. És un ritual de percepció i l'Albert Vidal fa de mestre de cerimònies. És la persona. Ara, què vol dir això? Que començarem tots posats a confiança amb el públic, això està clar. I estarem així. La llum estarà molt suau. L'anirem pujant. L'entrada del públic no es percebrà quasi res. Entrarà en l'horari silueta. Portaré només les llums per calibrar el temps de percepció del públic i dels personatges. Potser és la primera acció parateatral en la qual jo no hi surto com a actor, però m'agrada que hi surtin aquestes 40 persones que hi posen tot de la seva part, tot i que no són actors, per participar en aquesta acció d'experimentació innovadora en el seu terreny. Quina relació hi tens tu amb aquests personatges? N'hi ha molta relació personal, ha sigut totes les convocatòries de tu a tu, i realment ha sigut tot molt personalitzat. Durant 2 mesos i mig, totes les converses per arribar que la persona entengués que es tractava d'una exposició digna i que no era ni molt menys tenir por de la por del ridícul. I manteniu aquesta actitud sense mirar a mi, mireu cap endavant, això, aquí i delante, exacto, muy bien, persones vives, perfecte, eviteu els tics nerviosos si és possible. Si s'ha de fer alguna cosa no passa res, però manteniu la presència sense mirar-me a mi. Quan el públic entrava a la sala, a les fosques, els personatges emergien de la penombra com perfectes escultures. Estaven concentrats, en silenci, procurant sentir-se ells mateixos davant les mirades escrutadores del públic. Tots els personatges, que no són actors professionals, van saber estar-se completament immòbils. La informació exterior que donaven era objectivament la mateixa. L'única cosa que els diferenciava era l'ànima. En un moment donat, l'Albert Vidal apagava els llums dels personatges i el públic quedava il·luminat, convertint-se ell mateix en objecte d'observació. L'exposició viva de personatges ha estat qualificada pel seu autor d'acció antropològica i de sardana metafísica. Cada un pot trobar-hi un sentit particular.